Bon dia tot el dia. Segons les Gonelles, a les Balears només tenim un article. Quan aquest mite és només això, un mite. És molt fàcilment discutible, perquè ells diuen que només tenim l'article salat. És singular i plural, sa i ses. Però realment, a part del cas evident de Pollença, tenim i emprem tres tipus d'article. Tres. El salat, que és el més comú, el literari, la i les, que s'utilitza per les que podríem anomenar coses importants, és a dir, éssers relacionats amb la religió catòlica o les coses naturals. Per exemple, quan ens trobam a Llucifer, deim que veiem el dimoni. La capa d'aire que nosaltres veiem blava i que cobreix la terra és el cel. La imatge que tenim a Lluc és la Mare de Déu. I la massa d'aigua que separa les illes entre elles és la mà. I a més, la falta total de llum és estar a les fosques. Sí, molt bé, falta dir-ho. Ja tenim dos articles. Però quin és el tercer? El tercer article, a Catalunya s'està perdent, però a les illes encara es conserva. És l'article personal. En i na, que s'utilitza davant de noms propis de persona o d'animals. En Miquel, en Wifi és un moix, na Maria i na Lluna és una cussa. Per això he dit que és fàcil deixar malament a qualsevol persona que ens digui que només tenim un article. Només és necessari fixar-nos un poc en com parlam i llavors ja veurem que tenim més semblances amb el català de Catalunya de les que ens pensam. I així, només així, guanyaran la partida. Moltes gràcies per escoltar-me. Espero que us hagi agradat. Si t'ha agradat aquest vídeo, polsa el botó del polze per amunt. Si vols veure més vídeos així, subscriu-te en el canal de subscripcions. I si t'has quedat amb ganes de més contingut en català, a la descripció et posaré un link del meu altre canal en català. Aquí baix. I ara sí, fins aviat!